Hola, petits exploradors! Avui us portaré de viatge a un lloc molt, molt llunyà, on les estrelles brillen amb força i els planetes són petits com una pilota. Coneixerem un nen molt especial, amb cabells d'or i una bufanda que oneja el vent. Sabeu de qui parlo? És el Petit Príncep! Ell vivia en un planeta tan menut que només hi havia espai per a ell, 3 volcans, 2 actius i un d'apagat, i una flor molt, molt bonica. Aquesta flor era una rosa, i era una rosa molt peculiar, plena d'orgull i amb un munt de secrets. La rosa era tan especial que el Petit Príncep la cuidava amb molt d'amor. Cada dia la regava, la protegia del vent i li parlava. Però la rosa, de vegades, era una mica capritxosa i el Petit Príncep se sentia una mica sol. Us heu sentit sols alguna vegada? Així que, un dia, el Petit Príncep va decidir marxar a explorar l'univers. Va agafar la seva bufanda i va començar un viatge per altres planetes. Quina aventura més emocionant! Us imagineu viatjar per les estrelles? Va visitar planetes amb reis que no tenien súbdits, homes de negocis que només comptaven estrelles, i fins i tot fanalers que encenien i apagaven un fanal cada minut. Eren gent molt estranya, però el Petit Príncep no trobava ningú que el fes sentir acompanyat. Fins que, un dia, va arribar a la Terra. Però no va trobar ciutats ni gent, sinó un desert immens i sorrenc. Allà es va trobar amb un aviador que s'havia estavellat amb el seu avió. Imagineu-vos, perduts al desert. L'aviador estava intentant arreglar el seu avió i el Petit Príncep li va demanar que li dibuixés un xai. Però no un xai qualsevol, sinó un xai que fos bo i que pogués viure dins d'una caixa. Quina idea més original, oi? Mentre l'aviador dibuixava, el Petit Príncep li va explicar totes les seves aventures i la història de la seva rosa. L'aviador va començar a entendre que el Petit Príncep veia el món d'una manera molt diferent, amb el cor. També va conèixer una guineu molt sàvia que li va ensenyar una lliçó molt important. Només es veu bé amb el cor. L'essencial és invisible als ulls. Quina frase més bonica i verdadera! Què creieu que vol dir? El Petit Príncep va entendre que la seva rosa era especial, no perquè fos l'única rosa de l'univers, sinó perquè ell l'havia cuidat i l'havia estimat. L'havia fet única. L'amor fa les coses úniques, oi que sí? El temps va passar i el Petit Príncep havia de tornar al seu planeta, amb la seva rosa. Es va acomiadar de l'aviador, deixant-li un regal molt especial, el so de les estrelles rient. Us imagineu el so de les estrelles rient? I així, el Petit Príncep va tornar a casa, sabent que l'amor i l'amistat són els tresors més grans. Nosaltres també podem aprendre del Petit Príncep a mirar amb el cor i a cuidar les nostres roses, que són les persones que estimem. Fins a la pròxima aventura, petits amics!